La Fageda d'en Jordà, de Joan Maragall. Saps on és la Fageda d'en Jordà? Si vas pels volts d'Olot, amunt del Pla, trobaràs un indret verd i profund, com mai més n'hagis trobat al món. Un verd com d'aigua endins, profund i clar, el verd de la Fageda d'en Jordà. El caminant, quan entra en aquell lloc, comença a caminar-hi a poc, compta els seus passos en la gran quietud, s'atura i no sent res i està perdut. Li agafa un dolç oblit de tot el món en el silenci d'aquell lloc profund i no pensa en sortir o hi pensa en va. És pres de la Fageda d'en Jordà, presoner del silenci i la verdor, o companyia, o deslliure en presó.